L'àrea d'esports a la Paeria de Balaguer ha allargat una setmana més les activitats vinculades a la pràctica esportiva i a la salut que s'organitzen durant l'estiu. Es tracta d'activitats setmanals, amb classes de zumba tots els dilluns a la plaça del Morter, l'Aqua Fitness, que es fa a les piscines del Secà els dijous, i com a novetat enguany el CrossFit els divendres a la piscina del poliesportiu. Degut a l'èxit dels participants, s'ha decidit allargar una setmana més totes les activitats fins a aquest proper divendres dia 23 d'agost, segons ha explicat el tècnic responsable de l'àrea, Albert Marvà. L'acceptació ha sigut excel·lent, els dilluns estem fent, ja el Zumba el vam modificar l'any passat i vam afegir el que era la bachata i la salsa, que fem a la plaça del Morter i ha estat excel·lent, amb molt bona acceptació. L'Aquagym dels dijous aquí dalt, que també ha sigut increïble, poder allargar una horeta més això de la zona de bany i poder cobrir amb el que són els usuaris habituals d'aquí de la piscina, doncs cobrir aquesta activitat que és tan saludable i molt òptima, per cert, perquè poder treballar dins de l'aigua és un dels medis on el fet de poder treballar l'activitat física és més recomanable. I a més el CrossFit que han fet els divendres, que també ha sigut un puntet, una activitat una mica molt més exigent, però que també ha sigut la seva participació i els seus usuaris i usuàries que han gaudit moltíssim d'aquesta activitat. Això ho allargarem fins aquesta setmana del 19 al 23, doncs acabar de polir una miqueta aquestes activitats i fer una mica de clausura de la temporada i ja us ho dic, treballant una miqueta de cara a l'any vinent ja de poder acabar de recondicionar i ja preparar fins i tot la proposta de cara a l'any vinent. D'altra banda, des de l'àrea d'esports han decidit allargar una setmana també la temporada de la piscina d'estiu del poliesportiu, que començarà a funcionar com a piscina climatitzada a partir del 9 de setembre. Inicialment havia de tancar el 25 d'agost i ara ho farà el dia 1 de setembre. Segons Albert Marvà, amb una setmana n'hi haurà prou per fer els preparatius de la piscina coberta. Malauradament, pel sinistre que vam tindre el primer dia de juliol, doncs clar, les tasques de manteniment habituals, de substitució de l'aigua i del manteniment aquest preventiu que fem durant tot l'any, doncs l'han pogut avançar i el que farem és retrasar una miqueta el que és el tancament de les piscines d'estiu. Aquests 15 dies que teníem de marge doncs, per preparar la piscina coberta, el que farem és deixar-ho només amb una setmaneta. Amb aquesta ampliació d'obertura, els usuaris amb abonament podran compensar els dies que la piscina va estar tancada per la tempesta de finals de juny.